Els docents podeu utilitzar l'eina de treball compartit perquè els alumnes puguin fer un treball en grup. Vosaltres el podreu supervisar i avaluar. Activeu aquesta eina des de Administració, Acadèmic, Estructura de cursos, trieu una etapa o un cicle, Modificar funcionament i l'activeu. Com a professors, aneu a Matèries, escolliu una matèria, Eines de professors, Treballs compartits. Si ja teniu configurats els treballs compartits anteriors, us sortirà la llista d'aquests treballs. Cliqueu Nou treball compartit i indiqueu el nom, que és requerit. Podreu notar una breu descripció del treball visible pels alumnes. Indiqueu el període de dates i hores límit en què el treball estarà actiu perquè els alumnes el puguin entregar. Seleccioneu quins alumnes voleu que formin part d'aquest treball utilitzant les fletxes selectores. Si voleu enllaçar la nota d'aquest treball a una matèria, cliqueu a Enllaçar a un ítem avaluatiu. Seleccioneu en quina avaluació es vincularà aquest ítem. Automàticament es crearà un ítem amb el nom del treball a Matèries. Escolliu la matèria, ítems avaluatius i recordeu que caldrà ponderar el pes d'aquest ítem. L'alumne veurà a la seva plataforma un avís de que hi ha un nou treball compartit.